El 3XL en la seva rebel·lió, la sèrie que cada setmana ens enganxa i que a més ens enganxa a través de tots els seus continguts extra que podem seguir a través de la pàgina web oficial del canal. Gerard Jofre, bona tarda i benvingut de nou a Generació Digital, com estàs? Bona tarda, què tal, com esteu? Ahir es va estrenar el nou espectacle de Reugenio, un espectacle que es titula Hablamos, es va estrenar al SAT, al Sant Andreu Teatre, sí. I estarà allà des de l'1 fins al 10 d'abril, però això és de divendres, dissabte i diumenge, eh? Les 9, 2 quarts de 10 i 2 quarts de 7 els diumenges. Sí. Nou espectacle canviat, amb coses noves, amb reinvencions o amb el mateix que nosaltres havíem vist fins ara renovat? Aviam, en quant a Eugeni no podem fer moltes coses. Hem canviat els acudits, hem canviat el repertori que teníem fins ara i sí que li hem pogut donar la volta una mica a l'espectacle, una mica a la presència de l'Eugeni, doncs, continuï amb nosaltres i trepitjant fort, no? Avui ens fa molta il·lusió tenir l'estudi al Reugenio. Reugenio, bona tarda. Hola, bona tarda. Com estàs? Què et sembla tot aquest entorn tecnològic que t'han posat aquí? El Toni Muc que el tenim a lavabos, el que ara vindrà. Bueno, bastante limpio, ¿no? Sí, una cosa sí que tenim, que és que són nets. A veure, ahir com vas començar l'espectacle, Eugenio, al SAT? O sigui, com va anar? Vas començar amb un clàssic o amb alguna cosa d'aquestes més arriscades? A veure, quins acudits vam sentir allò per posar-nos a to amb l'espectacle? Doncs mira, molt fàcil. El Sabina, aquel que diu que era un tío que se muere un lunes. Y digo, coño, pues sí que empieza bien la semana. Es una bona manera de començar. Digo, yo no. El Sabina, aquel que diu que era un loco que estaba en el manicomio, lógicamente. Y el loco estaba con las páginas amarillas abiertas de par en par. En esto que le paso a otro loco por allí, le digo, oye, digo, ¿qué estás haciendo? Digo, estoy estudiando las páginas amarillas. Digo, ¿de memoria? Digo, no, no, comprendiéndolas. Digo, se hacía sus subrayados, resúmenes, esquemas, cuadros sinópticos. Saben aquel que diu que eran dos gallegos que se encuentran por la calle y uno le digo al otro, digo, hola Ribeiro, digo, hola Alvariño. Digo, oye Alvariño, digo, que me he enterado que te has comprado una barquiña. Digo, fiar tú. Digo, me he comprado una barquiña y bien bonita que es. Digo, ¿y cómo la has bautizado? Digo, ¿qué nombre le has puesto a la barquiña? Digo, pues mira, le he puesto Carreme Cristo. Digo, tú estás loco. ¿Por qué? Digo, porque eso es un nombre irreverente. Vas a tener problemas con el clero. ¿Y si esto trasciende y llega a oídos del Vaticano? Lo de Monseñor Lefebvre al lado tuyo va a quedar en una tontería. ¿Qué nombre querías que le pusiera una barquiña? Pues hay nombres bien bonitos para una barquiña. Bien bonitos. Palmira, por ejemplo. Bernardina. En Gracia, Priscila, Honorina, o si me apuras, el nombre de tu mujer que es bien bonito, Remedios. ¿Y qué más dará, que Remedios o que Remecristo? Y así... Una hora i més, i el públic ahir va sortir encantat perquè la gent que ens està seguint en directe, Albert, des del xat, i gent que ens està seguint també des del Twitter, que a més van anar ahir al SAT, ens diuen que l'espectacle va ser fantàstic. Exacte, la persona que la setmana passada va guanyar les entrades va poder anar a veure en Reugenio i li va encantar. I també des del Twitter, no? Sí, el 774 ens diu des del Twitter que va anar i és molt, molt recomanable l'actuació de Reugenio. Gerard, tenim alguns acudits inèdits també en aquest espectacle o no? Això és una prèvia de tot allò que passarà, que vam saber fa uns quants mesos, sí. Aquell llibre i aquell... Hi ha alguna cosa, hi ha algun acudit pues, nou, però ho deixem per més endavant. L'Eugeni té molts acudits, jo crec, per fer molts espectacles, no? El que passa és que se li ha donat una forma i que no és només l'acudit per l'acudit, no? Anem a intentar fer altres coses interessants que captin l'atenció del públic.